Benvinguts un dia més a un nou programa d'Agronatura, l'espai on ens ampliem tota la informació del medi ambient i l'agricultura. Avui estem al CIRA, concretament a la Casella, on anem a parlar amb Pep Carreres, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament del CIRA, que ens contarà un poquet el projecte que estan portant ací a terme. Bueno, benvingut, Pep. Hola, bon dia. Bueno, conta'm un poquet a qui anem a veure avui ací i què és el que mos va a contar. Bé, des de la sèrie de programes que estem fent, que vos estic presentant a la gent que col·labora en l'Ajuntament, Ara vos presentaré una associació que treballa amb nosaltres de fa... Este serà el tercer any i se dedica a l'àmbit educatiu, a l'àmbit de la consciència mediambiental en, en l'àmbit escolar i també té projectes propis, molt interessants per al municipi, com és l'acord que tenen amb la Fundació Fundem, valga la que va destinada a la preservació del medi natural. En este cas estem en el terme d'Alcira, estem en la casella concretament, i aquestes persones, eh, José Alimany i Pago Camarasa, eh, a través d'aquest conveni que tenen en, la, en Fundem, estan mantenint i reforestant, és un projecte de reforestació, eh, al voltant d'unes 3 hectàrees i mitja, ara quan vos el presente vos ho comentaran, de 3 mm, hectàrees i mitja de, de muntanya per a eh, reforestar. I això diguem, és el, un projecte molt interessant que a l'Ajuntament del Sira li interessa per la seva significació, en el sentit d'anar capgirant eh, el mm, que és el pi per, carrasques, sabana mediterrània, entre altres coses buscant minvar els efectes dels de, de focs que puguen haver. O sigui, el que estan fent és un poc protegir aquest espai i tornar-li la seva vegetació que és natural de si. Sí, de cara al futur anem a tindre molts incendis, estem tenint-los ja, Fa dos anys va desaparèixer en quatre hores eh, tota la massa forestal del terme Carcaixent, que està així al voltant. Per tant, eh, nosaltres tenim que anar eh, mirant a veure de quina manera hm, generem una política forestal. L'administració va lenta en aquest aspecte, perquè no s'ha fet mai res. Abans la gent eh, venia eh, per a combustible pels seus allars, però ara tenim aire condicionat. Aleshores, eh, tenim que recuperar eh, digam, eh, una política a favor del de, manteniment de, de les muntanyes i aquest tipus de projectes a la Regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament eh, del Sira eh, li és especialment eh, important perquè significa una, una iniciativa que ens pot donar molts resultats. És a dir, el Pi Carrasco està considerat per molts forestals com Piromano piròman, ho és tampoc se trata d'erradicar de les espècies, però sí saber quina espècie és eh, invasiva i en aquest aspecte tot el que significa biodiversitat i tot el que significa també iniciativa privada, com és aquest cas, l'Ajuntament ho recolzarà perquè, eh, perquè va a capgirar i si com el riu estem capgirant la canya per bosc de Ribera, així a poc a poc la política forestal té que anar a capgirar el, el pic a ras com a invasiva i generar una, una biodiversitat en altre tipus d'espècies que siguin més resistents al foc i que en el cas de produir-se no siga tan piròmano, no siga tan, tan amic de, del, del foc i siga eh, més eh, recuperador, que se puga recuperar eh, més aviat possible. Bueno, Pep, si te pareix, anem, els coneguem anem. i que ens conten un poc més. Anem a presentar-vos, eh? sí. estem José Alemany i Paco Camarasa de l'Associació Interpreta Natura, que és els que estan fent els treballs així en aquesta finca de la Casella. Bueno, benvingut, Paco. Hola, bon dia. Bueno, contem un poquet la part més tècnica de lo que esteu fent així en, la, en aquesta finca. Molt bé, en principi ens trobem en que aquesta parcel·la de custòdia té dos vessants. La primera és un abancalament antic en un rec per decantacions, que hem estudiat i també hem fet un, un informe a fundem de, de, de com funciona i l'altra part és la forestal, i el que intentem és fer una protecció de la part forestal netejant aquests bancals de cultiu. Aleshores, primer ja hem fet dos desbrossaments ací baix, hem eliminat plantes invasores i hem, hem deixat les que creguem que poden anar servint-nos, i també hem fet un, una part de selvicultura forestal, de protecció i de regeneració. El, el que anem a intentar un poc és anar, no anar eliminant el pi, eh, el pi alepensis, que és el pi blanc, que és el xeròfit, sinó que anem a deixar els individus que ens interessen podats a altura, a una altura d'uns 4 metres, i al sotobosc anem també fent vies d'accés en cas de que farà falta que, que esta, aquesta parcel·la fos un punt d'enclatge contra incendis. Eh? Aleshores, l'objectiu principal és aconseguir que aquesta parcel·la que està en la cua de la casella, és ja a dir, a l'inici, siga un punt de biodiversitat i de protecció en cas d'incendi de tota la zona. I els treballs que feu així, quanta gent esteu? Conta'm un poc específicament el que feu per a reforestar, per a desbrossar, com és el que feu? Bé, bueno, hem fet de tot perquè en tinc un primer que fer en llegones, traure les espècies que, no, que més ens molestaven i després desbrossaments en cuchilla, podes d'altura, en pèrtigues i desbrossaments de forestals. Eh, també eh, una cosa important és que tenim l'ajuda de becaris, que tenim un conveni també amb la que és una escola agrària, forestal agrària i amb l'ajuda d'aquests becaris i algun altre enginyer que, que fa la seua, diguem, les seues pràctiques així amb nosaltres, anem millorant i anem avançant en aquest projecte de, de reforestació i de recuperació. I ara en quin punt es trobeu de faena? Bé, l'havíem dividit, diguem, en tres parts. Aquesta és la primera part, que seria l'agrícola forestal, és un interfàs. Ja tenim el primer terç, se pot dir acabat, i ens queden els dos terços eh, que tenen més desnivell, que seria fins dalt a, a quasi la cumbre de la, el cim de la, de la muntanya. Entonces, este any començarem en la fase 2 i ja ens clavarem en la zona forestal. I què, què, podríem dir que vos queda de feina així si de futur? En definitiva, sí si podem estar tots els anys que vulguem, perquè el procés que busquem pot ser hasta de 30 i 40 anys. De moment tenim un conveni en fundent de 10, i pensem en aixòs deu per almenys haver fet una gran tasca ja que, que, que se nota el canvi en aquest espai. I quanta gent esteu vingut a treballar, més o menys? En principi estic jo de responsable, però bé, el meu company José ve moltes vegades, quan tenim algun voluntari i, i, i res més, som nosaltres. O sigui, sea, esteu vosaltres així treballant a tope per a portar avant aquest projecte? Sí. A més, com, com ja comentarà millor el meu company, això el seu autofinanciem dels beneficis que l'associació té i que es té que destinar a un projecte social. I sí. no tanquem la possibilitat d'integrar així si més projectes que tenim en ment, amb altres ONGs, associacions i, i gent. I quin material o ferramentes gasteu per si en la feina que esteu fent? Tots són eines forestals, eh, serruxos, serruxos en pèrtiga, eh, tisores de mà, desbrossadores sobretot de, de cuchilla i, i llegones. O sigui, tot prou respectuós en el medi ambient perquè no gasteu productes químics per a res? No, no, nosaltres el que sí que tenim clar és que si no anem a tirar verins de ningú tipus, tot se va fer manual, perquè tenim molt clar que la contaminació dels aqüífers passa per eliminar tot aquest tipus d'actuacions. Vale, doncs moltíssimes gràcies, Paco. A vosaltres. Bueno, benvingut, José. Bon dia. Conta'm com comença a Interpreta Natura a treballar així. Sí. Bueno, Interpreta Natura busca un, un lloc on poder, com m'ha dit Paco, invertir els seus beneficis, ¿vale? com a associació per la conservació del patrimoni, el que es tracta de dur endavant eh, projectes que puguen bé, conservar patrimoni històric, bé siga fauna, bé, siga natura. Eh, coneguem a Enrique Montoliu, que és el, el president de la Fundació Fundem, i eh, ens adonem que té un terreny així en el Cira. Val? És el que fan aquesta fundació, és eh, destinar els diners de les quotes dels socis a comprar, a adquirir terrenys d'alt valor ecològic. I el que fa o tendeix a cedir-lo a les associacions o a la ciutadania. Aleshores serà el, un projecte ideal per a nosaltres. Quan arribem així, tots aquests bancals estan plens de plantes invasores, de metre i mig de brossa, estan en doncs, un estat d'abandono. Aleshores, nosaltres li plantegem a, a la fundació col·laborar ells i els pareix una, una genial idea i aleshores eh, comencem el projecte. I com és la col·laboració en l'Ajuntament entre Esteu Fundem, Interpreta Natura i com col·labora l'Ajuntament així? Val, una de les qüestions o de, de les coses per les quals vinguem així és perquè l'Ajuntament d'Alcira és dels primers eh, ajuntaments o entitats que ha confiat en Interpreta Natura, que al final portem dos anys i poc de, de vida, no? de recorregut, i des del minut zero, confiant en nosaltres, la majoria d'interpreta natura, molts dels socis som d'ací del Cira, som ara uns 35 socis aproximadament, i aleshores, eh, com es tracta d'invertir els diners que ens resten de benefici, no? que puguem, eh, es, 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 els beneficis que tinguem de les accions que fem, aleshores decidim que el, el lloc més eh, idoni és al Cira per invertir aquests beneficis. No? Els has, comentat que heu retirat espècies invasores i heu plantat de, de noves. Conta'm un poc quines espècies sou les que s'heu trobat i quines sou les que esteu replantant. sobretot així, sí, l'espècie que més ha trobat és la lantana. ¿vale? És una espècie pròpia de jardineria que té una... Vamos, propaga molt fàcilment en qualsevol esqueix Eh, en seguida arrela ¿vale? però damunt es fa prou és un arbust i es fa prou un tronc prou gros el problema és que si entrem en desbrossadores qualsevol gesqueta d'esta planta va a generar més nous individus, nous peus aleshores tot això hi havia que eliminar ho en aixar a peu i transportar-ho fins a llocs on tot els ja allí ho hem triturat no fem foc, val? Pel, pel que parlàvem de, dels mètodes ecològics, i el que es tracta ara és d'anar introduint espècies de bosc mediterrani. Aleshores, així en febrer farem la replantació, farem el dia de l'arbre, el mateix tota l'organització i tots els, gastos no? eh, correrem del nostre compte i tindrem unes 130 persones que col·laboraren. Al final intentarem integrar a tots els participants o a tots els actors possibles, des d'associacions, xicotetes empreses, ciutadania i, per suport, l'Ajuntament, que també eh, col·laborà ficant eh, alguns mitjos, com per exemple les, les eines. Eh, es plantaren espècies, eh, com per exemple la carrasca, evidentment, provarem en gentiscle, provarem en el freix i provarem en el, eh, en el raure valencià mmm, seguim investigant, per exemple, el roure valencià, la veritat és que no, no ha funcionat, ha funcionat prou, prou malament, també és de veres que estem a una altura molt baixeta i no seria el lloc més idoni per a ell, però, per exemple, ens han sorprès perquè el freix, que és un, una espècie que requereix uns, uns requeriments prou importants, ha funcionat molt bé i ha tingut una, una resposta molt bona i pràcticament tots estan arrelats. Sí, així el que esteu fent un poc en la reforestació és un poc prova-error, com si fos un poc de laboratori. Molt bé. Ah, ho has dit. Nosaltres li denominem aquest projecte el Forest Lab Fundem Interpreta Natura. Val? Forest Lab de, de laboratori forestal. Perquè estem fent, es tracta d'anar aprenent i fent una sèrie de proves i d'experimentacions que ens puguen servir tant a nosaltres com als nostres col·laboradors per a millorar les repoblacions, eh, proves, per exemple, en la gent, en la ciutadania, veure quina resposta té, veure què funciona, com podem atraure-los, a què participen i tot aquest tipus de, de qüestions. I respecte a la gent, heu fet algunes activitats així? Ha vingut algú a veure? Conta'm un poquet. Sí, en principi el dia de l'arbre, com te comentava, vingueren unes 130 persones. Eh, el que intentem és que això siga, un, no és un espai ni de fundem ni d'interpreta natura, sinó que és de la ciutat d'Alxira i, de, i, de i de tot el contorn. Per tant, a les persones que venen a ajudar-nos a, a, plantar, els diguem, els transmitin que tenen un espai que és seu i que en qualsevol moment poden vindre a regar, tenen sempre poals, aigua disponible i poden a disfrutar de l'ombra de la figuera o a, a, a ensenyar valors als seus fills no? eh, doncs regant un arbre. També eh, intentem involucrar les empreses, a l'empresa privada. Crec que tenen un paper molt important eh, poder obtindre diners de la part privada per a que siguin per al bé general. Aleshores, per exemple, ha vingut els treballadors d'IKEA, vingueren fa tres mesos, val? dins del seu dia de, de convivència no dels treballadors, i així ens estan estar regant, han plantat també diferents arbres, com per exemple noers, també estem provant, també funcionen prou bé, i també han tingut una participació important. I conta'm un poc, has dit que així els diners que, que destineu són els que vos obren. Com es finança i interpreta Natura? Crec que és un dubte que als nostres espectadors pot sorgir i que és interessant que me comentes. Bueno, mira, nosaltres tinguem Eh, diguem, podríem dividir el nostre projecte en tres. Està la vessant de protecció del, del patrimoni, per tant, totes les accions que fem són per a conservar el patrimoni. La segona seria la part social, eh, en medi ambient, no sé si ho saben els telespectadors, però eh, els salaris que es paga a, a educadors ambientals, són irrisoris. Potser pots cobrar la meitat que un cambrer que cobre molt malament. Aleshores, la gent que... Un biòleg, una persona que, que és la seva passió i que destaca i ho fa bé, immediatament se'n va posar a la part privada, treballa per a l'administració i no pot desenvolupar-se perquè és molt difícil viure. Aleshores, nosaltres tinguem el compromís social de pagar al treballador el que li correspon per a que puga viure d'això. Funciona un poc com a plataforma de projectes. Una persona que sap fer alguna cosa només es té que dedicar a això. interpretar natura, que tinguem una estructura oberta, semblant una cooperativa, el que fa és que únicament eh, disposes els mitjos administratius, burocràtics, tot això eh, eh, te cobreixen. Aleshores és com una espècie d'impulsora de startup up mediambiental o de conservació. I per últim està a la banda dels eh, els diners i beneficis reinvertir-los en, en les accions. Eixos diners d'on venen? Per exemple, en l'Ajuntament del Sira portem eh, ja dos anys, i aquest serà el tercer, que fem interpretació teatralitzada. Som especialitzats en Eh, interpretació, en tècniques d'interpretació hem estat en una història en Mirtillo, en la Murta enguany estaguerem en la Casella recuperarem, per exemple, el patrimoni de l'Estraperlo, de la postguerra si algú no sap de què funciona, perquè ja se mos està oblidant, ah. ho busquem immediatament i enguany anem a la muntanyeta que és un espai que ha estat molts anys oblidat i està un poc degradat i aleshores el lema va ser la neta", val? perquè sobretot el que apuntes fem, aleshores hem intentat conscienciar, així que és de tots els col·legis de primària d'Alcira, de, de primer i segon de primària, per a recuperar espai, plantar, regar i llevar tot el, tot el fem que, que hi ha allí. Vale, moltíssimes gràcies, José, i, bueno, i molt d'ànim a tu tan, i a Paco també en aquest projecte. Este projecte és obert, qualsevol que, estiga, que ens estigui veient i pense que o tingui una vocació i vulgui participar, col·laborar, o tingui una idea, un projecte de qualsevol cosa, pot ficar-se en contacte amb nosaltres o a través de la pàgina de Facebook, Interpreta Natura, i ahir eh, Podem, podem parlar. Moltíssimes gràcies. Vinga, a vosaltres. te recuperem així a través nosaltres. Conta'm un poc com és aquesta relació Ajuntament, Interpreta Natura i Fundem. Bé, nosaltres ho teníem clar des del principi, quan entràvem a en la legislatura, venim de l'acció de, de, com a activistes, venim de defendre tot el tema del riu, i en el seu moment se trobarem molta sola, la veritat, perquè una qüestió és tindre clar l'àmbit ecologista i una altra és la repercussió social. Aleshores, aquests eh, temes d'especial rellevància, d'especial importància per a les ciutats, per a les persones, per, a les, per als ecosistemes i per a el que afecta a la vida de les persones, nosaltres hem de tenir clar que hem d'entrar que en una conscienciació ja eh, de ben pront. No? Aleshores, presentar per davant aquesta associació Interpreta Natura, que complia les nostres expectatives a l'hora de poder ofertar als, als, als col·legis, a les escoles, als instituts, dins de formació acadèmica, presentar tota la realitat que envolta els seus centres escolars. La va ser espectacular, ha sigut espectacular, espectacular. Este és el tercer any que aquest és el tercer any que, que anem a fer aquesta activitat i pràcticament tenim ja cobert abans de, dels claustres que se fan en setembre de, del centre escolar ja tenim cobert pràcticament eh, tota la programació. I, i de lo que se pretén és això és, és traure a la gent dels seus centres escolars que visiten el seu entorn que valoren eh, emocionalment, perquè volem que la gent s'emocioni de veure els eh, paratges naturals que tenim en el poble i la comarca, en aquest cas en el poble, eh, que, que gaudisca d'un dia esplèndid, i la veritat és que les experiències que s'han tingut fins ara són molt positives, la gent té ganes de tornar, fins ara estem fent to, dos, dos nivells, una a edats de sis, entre 6 i 8 anys, i després hi ha un poc més especial, ja més contingut científic, ja a instituts. No? Eh, tant una vessant com una altra eh, ens resulta eh, molt estimulant, perquè la gent valora in situ tota l'experiència. No? Els més menuts es fem, aquesta associació d'interpreta natura es fa una espècie de teatre, i bueno, entre la part lúdica i el dia que se passen, diguem, eh, eh, Els Aleshores, Interpreta Natura repeteix per tercer any conse consecutiu i eh, fa una tasca, no són els únics, ara t'hi diré l'altre, fan una tasca de eh, conscienciació, una tasca de vinque, vincle, emocional, i l'altra associació que tenim, que ja vos presentarem un altre dia, és una fundació, que es diu Fundació Limne, que la tenim especialitzada en el temes de riu. Eh, eh igual que si sí, estem parlant eh sobre reforestació, allí estem parlant de de també de reforestació per on vols Ribera. I des de la Regidoria de Medi Ambient, quines accions, projectes esteu ara portant endavant per a cuidar el medi ambient que envolta el Sira? Bé, nosaltres anem eh estem empenyats en generar una brigada forestal i un forestal, eh estable. Estem en el procés administratiu, la nova llei de contractació està retrasant-nos molt tots aquests aspectes, però nosaltres, eh, com que Xarxa no aprofit per a, per a res, nosaltres seguim en el nostre empenyo. D'ací pocs dies es, es començarà a través d'una altra via administrativa, una brigada forestal que estarà amb eh, nosaltres durant un any. I el forestal estem mirant a veure de quina manera el proper curs forma part de la nostra plantilla. En aquest aspecte estem en la part burocràtica perquè pressupost no hi tenim. El pressupost ja la discussió ja la vam superar i tot l'equip de govern està d'acord en tirar endavant en aquest tipus de projectes. Estem en tot el tema de biomassa, estem intentant traure eh, tot el que significa economia circular, anar reutilitzant tot el tema de biomassa, que tant, eh, que esta biomassa que va aixir tant de, de l'anell de prevenció d'incendis que anem a fer en, el, al, voltant del paratge natural. I a biomassa li tindrem que donar eh, una eixida. Estem eh, mirant eh, Eh, projectes a veure com busquem el finançament, perquè les idees les tenim clars, com fem finançament per a fer agrocompostatge o destinar aquesta biomassa per a temes d'energia, i estem allà. En aquest sentit, les idees tenim clares i estem buscant finançament per a donar-li eixida a tota una política forestal que, com avui haveu vist, aquest és es un, un projecte piloto, un projecte que té en compte la... La iniciativa privada, la iniciativa responsable, la recuperació de recursos i en aquest aspecte l'Ajuntament eh, està obert a qualsevol tipus d'iniciativa que generi biodiversitat i que li doni un sentit d'economia circular a, a lo que, al problema que tenim, com és el problema d'incendis, com és eh, el problema de eh, falta de pluja, canvi climàtic, etcètera. etcètera. I ara una pregunta d'un tema que jo crec que és molt d'actualitat, perquè estem patint així ara la calor. Eh, José també ens ha comentat que aquest podria ser un punt com de debilitació d'incendis. Tu antes també ens has dit que ara estem patint molts incendis. Així en el anys anteriors, han sofrit incendis molt greus com està manejant-se l'Ajuntament un poc de prevenció o què està fent l'Ajuntament front a aquesta, aquesta situació? Bé, nosaltres ara el que tenim és capacitat de resposta. És a dir, a aquest hivern farem un, un simulacre, ne farem un altre eh, al voltant de setembre, abans de que acabi l'any. Hem reunit a les urbanitzacions, eh, que ens preocupa moltíssim les urbanitzacions eh, privades, perquè en el seu moment vam prendre la decisió d'anar-se de a la muntanya a viure, el qual és respectable, però també tenen que perimetrar i tenen que generar espais de seguretat. Nosaltres ara en aquest moment estem treballant a en alguns aspectes eh, de propietat eh, pública que nosaltres eh, acudim, però nosaltres eh, ja l'any passat, ja, eh, o fa dos anys, ja reunirem Eh, de que la llei marca de que els propietaris tenen que fer una acció preventiva eh, d'incendis. De fet, eh, els tècnics municipals i jo visitarem l'any passat Xàbia i va ser un poc deplorable d'entès que l'espectacle que vam veure perquè la muntanya eh, no estava... Eh, diguem, les urbanitzacions afectades no estaven en aquest pla de prevenció i el foc entra per cases eh, eh, molt grans i molt llustroses, va entrar per una finestra i va ser per la porta, no? És a dir, tenim que prevenir aquests aspectes i aleshores en aquest sentit eh, tenim molts projectes al respecte, estem buscant finançament. El primer era avisar a, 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 a l'àmbit privat, perimetrar les... Eh, les urbanitzacions, projectes com este d'anar restant biomassa són especialment importants. I nosaltres en, en, ja, eh, aquesta setmana, setmana, ja estem treballant en eh, anar restant biomassa a la muntanya. Només amb en finançament de la conselleria generarem un espai de prevenció al paratge natural. Segons el, el finançament que tindrem, eh, podrà afectar al voltant d'unes 100 fanegades i ahir n'hi haurà una, una prohibició... Eh, de cremes eh, de forma perenne. Donarem alternatives, ja llauraors que es eh, fem la prohibició, però pensem que aquest tipus de prohibició ha de ha eh, d'imposar-se ja, perquè és ahir, sense més, eh, va haver un conato d'incendi d'una negligència sense voler d'un senyor que havia cremat eh, i se va deixar les cendres i se va recuperar el dia següent. La capacitat de resposta va estar per banda de, del BACIF, que des, des de si d'ací de les gràcies, els voluntaris del CIRA, dels bombers del CIRA, de la policia local del CIRA de Carcaixent, i, i en aquest sentit eh, ho feien tot a aquesta capacitat de resposta, que augmentarà en la mesura que també hm, tots els temes estan relacionats, el, el projecte de, de modernització del rec i és un projecte que ja dedicarem, si vosaltres estimeu, un programa ja específic i ahir també hi ha un programa de prevenció d'incendis en el sentit d'augmentar la capacitat de resposta. Ara, sobretot, la prevenció de canar en no produir ningú incendi fins a que vinguin les flutxes, fins a octubre, l'Ajuntament ha prohibit eh, de forma tajant eh, eh, tots els, els incendis que poden haver, tots els eh, perills que poden haver, no se poden fer paelles, no se poden res, eh, ni fumar. I demanem eh, des de sempre la col·laboració de la ciutadania, tenim càmeres, eh, tenim la policia vigilant, tenim voluntaris vigilants i de la que se trata és de que només tinguem un conató d'incendi, com ha passat després a en mitja hora estic controlat. això és eh, el que podem fer fins ara. Bueno, Pep, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui i es vegem pront en un pròxim programa. Sí, també no n'hi falta, eh? quan vulgueu. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. La regidoria de Medi Ambient del juntament amb la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, ha iniciat accions de reforestació a la ribera del riu Xúquer al seu pas pel municipi. La finalitat d'aquests treballs és aconseguir tornar a aquesta zona la seva vegetació autòctona i convertir el Xúquer en un espai de reunió dels ciutadans. A través de les gestions que estem fent en el municipi, Eh, comptem amb finançament extern de les administracions superiors i en aquest cas la Confederació eh, ha entrat eh, en la demanda i en la nostra campanya, que és campanya de canya en la canya, que ja es començarem fa anys. Al principi funcionarem eh, exclusivament en recursos municipals, però bueno, eh, afortunadament encara que tarden han arribat, estem esperant a la Diputació també, però Confederació acaba d'entrar. Fa dos dies que estem ja treballant, que està la màquina treballant. I lo important és que entra una màquina molt poderosa en el sentit de que eh, pràcticament fa la feina d'una brigada d'homes durant mesos. Perquè aban de llevar les canyes, el que està fent és eh, destruir tot el tema de rizoma i facilitar-nos la tasca, la canya és una de les espècies més invasores en la ribera del riu Xúquer i l'Ajuntament d'Alzira, mitjançant la campanya Canya a la canya, està lluitant per eliminar-la i retornar el bosc de ribera al lloc que li correspon. Fins aquí el programa d'avui. Ens veiem al pròxim Agronatura amb més temes del medi ambient i l'agricultura.